Per mi, Ecocrèdit és una alternativa real i concreta de finances ètiques. La idea de que o guanyem tots i totes o no guanya ningú. Per mi, Ecocrèdit representa cooperació i transformació social. Els bancs tradicionals inverteixen en tot tipus d'activitats i no sempre són activitats que estan d'acord amb els nostres valors. Les finances ètiques em permeten assegurar, gràcies a la participació i transparència, que els meus diners aniran allà on jo vull que vagin. La idea sorgeix a dintre de la Junta Directiva de SETEM, perquè estàvem impulsant el comerç just a Catalunya i també hi havia interès a impulsar alguna iniciativa concreta de finances ètiques en un moment en què encara no hi havia cap iniciativa disponible. Ens va semblar que Ecocrèdit era una opció més fàcil que aixecar un banc i a més que tenia la virtut de que Ecocrèdit finança iniciatives de comerç just a països del sud i això encaixava molt bé, amb la missió de SETEM de donar suport a organitzacions locals del sud. Vam participar en diverses trobades europees per conèixer més a fons com funcionava Ecocrèdit. Vam encarregar un petit estudi per aclarir i resoldre qüestions jurídiques legals que no teníem clares, que ens preocupaven, i un cop aquest tema va quedar resolt, ja vam impulsar la creació de l'associació, que inicialment va ser formada per persones que estaven vinculades a SETEM, a la Junta Directiva, o persones voluntàries que es van oferir voluntàriament, desinteressadament, per crear la primera Junta Directiva i impulsar l'associació. Els inicis realment érem quasi bé com un grup d'amics i amigues que ens trobàvem, per un costat molta incertesa, però per un altre costat com molt il·lusionats, perquè també va ser el moment que vam conèixer una alternativa de l'ús dels diners i per tant era un moment realment molt atractiu en aquest sentit. Explicàvem un model d'economia que molta gent es sorprenia que realment poguéssim utilitzar els diners d'aquesta forma ètica i transformadora. El primer objectiu era donar a conèixer, fer sensibilització, podríem dir també acció política i fer arribar a les persones que els seus diners tenen una força transformadora de la societat. Ecocrèdit Catalunya, la seva tasca principal ha de ser la difusió, la sensibilització i la divulgació del que són les finances ètiques. Per això estem impulsant moltes activitats de difusió i divulgació i sobretot intentant arribar a un cercle de persones o de ciutadania més ampli dels que ja coneixen el que és l'economia social, però que en canvi poden estar més o menys propers a lo que és la nostra manera de ser, I per això en els últims anys s'han organitzat xerrades viatgeres o cates amb productes que inclús alguns d'ells són fruit de cooperatives que Ecocrèdit ajuda i que ens serveixen per ampliar la nostra base. La tasca de sensibilització, bàsicament, sempre l'hem fet voluntariat. En l'àmbit educatiu, per exemple, amb projectes que vam fer d'aprenentatge-servei en diferents centres educatius. Jo crec que va ser una fita important. Quan hem col·laborat amb el Departament d'Educació fent formació pel professorat d'Economia, introduint un mòdul d'economia alternativa i ètica, jo crec que són moments interessants aquesta sensibilització. I a part, tota l'altra sensibilització per arribar a les persones del carrer, a la ciutadania, per exemple, participant en moltes fires, mercats, i està un estat nostre i que la ciutadania s'hi apropa i nosaltres li podem explicar què és Ecocrèdit i com els seus diners poden transformar la realitat. Per mi Ecocrèdit és fonamental en la cooperació al desenvolupament perquè en els projectes amb els que col·labora no només els dona una ajuda financera, sinó que a més, i cada vegada és més important, hi ha un recolzament amb formació de tota mena, des de sanejament, salut, educació. Col·laborem amb les comunitats, no només és un ajut financer, sinó una col·laboració a fer créixer i ajudar les comunitats i a les persones, que per nosaltres és el nucli essencial dels projectes. En aquests 25 anys, Ecocrèdit Catalunya s'ha consolidat, passant de ser una petita entitat impulsada per voluntariat a una entitat referent en el sector de les finances ètiques, ja amb personal, amb moltes activitats, tant de difusió com de promoció, com de relacions internacionals, de relacions en xarxa amb altres entitats del sector de la cooperació, de l'economia social i solidària o de les finances ètiques aquí al nostre país. En tot aquest procés d'evolució
Potser hi ha hagut com dues etapes importants. La posterior a la crisi financera, que precisament per les finances ètiques va ser un revulsiu, va ser un moment de gran creixement. La gent va obrir els ulls i va dir, ostres, què fan els bancs i les entitats financeres amb els nostres diners? I això doncs, ens va fer créixer moltíssim. Després això també va portar un increment en regulació a nivell de normativa financera i, per tant, una dificultat molt més gran per operar per entitats més petites, com ara doncs, Oiko Crèdit. I després potser la segona gran etapa és aquesta que estem vivint actualment, no? La pandèmia i la situació d'incertesa global posterior a la pandèmia en aquests anys, amb els creixents conflictes armats arreu del món, amb l'apartheid a Palestina, que ens porta a pensar en aquells orígens, a l'any 1975, quan es va fundar la Cooperativa Internacional per lluitar contra el finançament de les guerres i de l'apartheid, no? I estem al mateix punt, però almenys sí que tenim una experiència i uns coneixements que, com a mínim, sí que afrontem els reptes actuals, però els afrontem doncs, amb energia, amb ganes i amb aquesta necessitat urgent de canviar el món i de canviar la situació actual. A nivell internacional és tot un orgull formar part d'aquesta cooperativa, amb tots els seus processos de participació i també de tota aquesta xarxa d'altres associacions de suport a Oiko Crèdit Internacional com nosaltres per tota Europa, que ens dediquem a fer tota aquesta tasca conjunta de sensibilització, d'educació per la transformació global. Realment veus que entre totes fem molta més força i podem arribar molt més lluny. Per molts anys i molts més projectes. Les vostres companyes d'Arts Cooperativa us desitgem molts aniversaris més. Visca! Desde Ecocredit Andalucía les deseamos muchísimas felicidades. Des de COP57 us desitgem molts més anys de transformació social. Des de la Cordi. Felicidades a Ecocredit Catalunya por vuestro 25 aniversario. Des d'Opcions us desitgem moltes felicitats a Ecocredit i per molts anys més. Des de CETEM us volem desitjar un feliç aniversari. Per molts anys des de la FEDE. Per continuar construint economies transformadores juntes. Per molts anys! Gent d'Ecocredit, la Xes us desitja moltes felicitats. Per molts anys!